L'aprovació de la declaració de sobirania al Parlament ha fet que ara les coses es parlen ja molt més en concret. Es tracta de saber com s'aconseguirà la independència, quin camí n'hi ha, quina ruta n'hi ha una vegada que s'ha encetat el procés. El que anem a fer de moment, el pròxim pas, serà passar d'una situació com l'actual, on tenim un estat independent, Andorra, on tenim tres comunitats autònomes dins de l'estat espanyol i dos territoris que no tenen cap mena de reconeixement jurídic, la Franja i la Catalunya Nord, a una situació nova en la qual tindríem dos estats independents, Andorra i el Principat, continuarien existint dues comunitats autònomes de moment dins de l'estat espanyol i seguirien havent aquests territoris. El pas d'una situació a l'altra ara ja el podem començar a estudiar en detall. I de fet n'hi ha tres possibles rutes. N'hi ha una primera ruta, la més fàcil però la més improbable, que seria fer això d'acord amb l'Estat. N'hi hauria una segona ruta, que seria que l'Estat permetés o arribés a un punt o deixés arribar al punt del referèndum i després s'hi oposés. I n'hi hauria una tercera, que seria que l'Estat s'hi oposés ja d'entrada al procés i que per tant invalidés tot i haguérem de fer una proclamació directa d'independència. Vistes en detall, analitzades en detall, com van aquestes rutes? La primera ruta és la més fàcil de totes. Imaginem que se'ns permet fer el referèndum, que no se'ns posa cap problema per fer el referèndum i que el referèndum es guanya, és una condició indispensable guanyar el referèndum amb suficient majoria com per proclamar la independència, com perquè el Parlament del Principat proclami la independència. Aquesta seria una ruta. L'altra ruta seria diferent. L'Estat espanyol decideix impedir la celebració del referèndum de totes les maneres imaginables, o fins i tot això hauria d'acabar per impedir-ho realment. La manera més potent que tindria seria dissoldre l'autonomia, tancar el Parlament i impedir que continuara el procés. Si això passara, la reacció natural i lògica seria la proclamació de la independència per l'actual Parlament, pels diputats que ara mateix són membres del Parlament, com a reacció a aquesta agressió protagonitzada per l'Estat. Una volta després de proclamar la independència, el govern podria decidir que convoca el referèndum per revalidar la independència ja aconseguida, però això en tot cas diguem que seria una circumstància secundària. Ens situem, doncs, en la proclamació de la independència, ja s'ha proclamat la independència, què passa després? Per arribar a la situació en què ja el Principat esdevé un estat reconegut a nivell internacional. Primera ruta, hem proclamat la independència i l'Estat espanyol accepta la independència de Catalunya i negocia com es reparteixen les coses. Una hipòtesi improbable, però no per això impossible. Si això passés, seria fàcil, però el més normal és que passi, el que podem esperar és que passi que l'Estat espanyol es posa radicalment en contra i trenca el procés. En el primer dels casos, el reconeixement de l'Estat espanyol implicaria el reconeixement automàtic per part de tots els estats del món i, per tant, s'hauria acabat el debat, el Principat de Catalunya entraria a l'ONU, etcètera, etcètera. En el segon cas, si Espanya atura el procés, si Espanya es nega a reconèixer això, no quedarà un altre remei que acudir als tribunals internacionals, a la Cort Penal de l'Haia, i que sigui ella la que dilucide si Catalunya té dret a la independència o no. Tenint en compte els precedents, especialment el de Kosovo, el més natural, normal, el més lògic seria que dilucidés que sí, que Catalunya té dret a la independència i que, per tant, en el moment en què proclamés com a justa la independència de Catalunya, la resta dels estats ens començarien a reconèixer. N'hi ha, però, la hipòtesi que havíem deixat abans, que és que el procés s'hagués trencat i que haguérem anat directament a la proclamació. Si passés això, tornaríem a la mateixa casella. L'acord internacional hauria de decidir si aquesta proclamació és vàlida o no és vàlida, i suposant que decidirà que sí, com hem dit, gràcies al precedent de Kosovo, doncs també automàticament començaria el procés de reconeixement de la independència. Per fer un resum de les tres rutes,
El punt clau no és el referèndum. El punt clau és la proclamació. Només després de proclamar la independència al Parlament s'activa el procés d'independència. El referèndum el que fa és justificar la proclamació i demostrar la legalitat de la proclamació, però el punt clau per a arribar a ser un estat independent és la proclamació i és el reconeixement pels altres estats, perquè un estat no és ben bé independent fins que no el reconeixen els altres. Per tant, o bé el dia que l'estat espanyol ens reconeix, en la primera de les rutes, o bé el dia que l'acord internacional ens dona la raó en les altres dues rutes que hem estudiat.